El proper cap de setmana, dies 4 i 5 de febrer, es durà a terme una campanya intensiva de recollida de signatures a tot Catalunya, impulsada per l'organització Casa Nostra, Casa Vostra, que pretén denunciar la passivitat de les administracions en l'acollida de refugiats. Aquesta campanya hi participaran, entre d'altres, les ciutats de Manresa i Berga. Tot de cara a conscienciar la participació a la gran manifestació que es durà a terme a Barcelona el 18 de febrer. L'objectiu és que la ciutadania prengui consciència del drama humà que es viu diàriament a les aigües del Mare Nostrum. Crear sobretot una proposta de llei. L'objectiu sobretot és intentar crear una proposta de llei per modificar les lleis del nostre Parlament en relació a la immigració. Es farà un concert al Palau Sant Jordi, el qual ja té les entrades exaurides i que serà un èxit total. Es farà una gran manifestació el dia 18 de febrer a Barcelona, que esperem que sigui la més multitudinària de tota Europa, així ho desitgem, més que res perquè si a Catalunya ens mobilitzem cada 11 de setembre i som milions de persones per voler un país independent, nosaltres creiem que un país independent no serveix de res si no és un país solidari i si no és un país que pensa en els altres països que també tenen problemes. A Manresa es duran a terme diferents actes, tant dissabte com diumenge. Dissabte, a la Plana de l'Om i a la plaça Sant Domènec s'hi faran concerts i a Cri-Rei s'hi ubicarà l'espai de dansa. El dissabte al vespre es farà la preestrena del documental No puc tornar a casa, al llarg camí de l'exili, a la Sala dels Carlins. El diumenge es farà una meditació conjunta a la Sala Mestre Blanc i una encesa d'espelmes a la plaça de Fius i Palà. Però el plat fort serà l'acte que es durà a terme al Teatre Conservatori, a partir de 17:45 de la tarda, amb xerrades i presentacions de la campanya. La capital del Bages es considera una ciutat d'acollida, però des de l'Ajuntament es valoren molt iniciatives com aquesta. Manresa és una ciutat d'acollida, aquí ja hi tenim refugiats, però el que es tracta és de desfer rumors, de que la gent no tingui por i de que l'Estat reaccioni i aquestes persones puguin sortir del fang i de la situació en la que es troben cada dia. A tots els actes hi haurà stands de recollida de signatures pel manifest. Des d'Òmnium Bages i de l'ANC estan organitzant autocars per assistir a la manifestació del dia 18. Si és que hi ha cases de...